bon dia, sóc el Cesc, som a Esplugues, a la plaça Santa Magdalena, per la Diada de Sant Jordi, i a continuació farem un 3 de 7 amb agulla, i jo hi vaig de terç. Jo d'anar per allà i em va dir, gravar aquest vídeo, i així, Aquesta és l'Àlex, que va de 2 a la rengla, i a més és la primera vegada que la fa, la rengla del 3 amb agulla, i ho farà superbé. Xoca. No? No. Tu creus que no? Jo crec que no. Jo crec que anirà molt bé. De fet, ja em sentiràs, aniré parlant, aniré retransmetent en directe la jugada. I aquesta és la Nanta, la cotxadora d'aquest castell, que s'estrena en aquest castell. No toquis el botó, que no s'apagui. Què faràs, Nanta? Perquè grava en directe grava el vídeo. La cotxadora del 3 puja i baixa per la buida, que és la nostra rengla, amb la Carla. Però en aquest cas, com que hi ha agulla, la cotxadora entra a l'agulla, o sigui que no baixarà per la nostra rengla. Aquesta és la diferència. Merci. Darrere la Carla. Ananta, d'acord? La Carmeta fa l'escaleta. Som-hi. Vinga, va, som-hi, tronc, pinya! Xavi, arribes un pèl més amunt, de barra? Vale. Rengla a la dreta, frena a l'esquerra. Està maco, Sí. No ens allunyem de la plena, Molt bé. Portes col·locades. Pujant dosos per rengla i plena. Hi ha cotxadora per mi. Som-hi, Àlex, a tope. Molt bé, Ananta, aquí dalt. Som-hi. I l'enxaneta per l'esquerra. Està maco, Aquesta és l'Eli, la terça del Pilar. L'Oleta, la Mireia, el xapador del Pilar. L'enxaneta baixa. La Nanta entra al Pilar. Vinga, ara no ens estirem gens. Baixen dosos. Ara no marxis gens, Àlex. Baixen quartes. Molt bé, quartes, Bé? Vinga, som-hi. Perfecte. Bé, colla, bé.
Molt bé, colla, molt bé, pinya. Molt bé, Pilar. Vinga. La Nanta, baixant ben fineta. Molt bé. Molt bé, Nanta. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé, guapa.